dels advocats de les parts imputades, no? Els imputats. Per això també he estat molta més estona. Vull dir, les preguntes del jutge i les preguntes del fiscal han tingut a veure, doncs, en primer lloc, si em ratificava amb les declaracions que l'any 2010 doncs, van ser una mica de l'inici d'aquesta investigació. Per suposat, he traslladat que em ratifico completament i, a més, com a iniciativa, considerem que ha estat molt greu el que ha passat a Sabadell, però és una gran oportunitat a la vegada per Sabadell, perquè ara sabem o comencem a saber el que estava passant. Els temes que en tot cas més han interessat el fiscal i amb el jutge tenen a veure en com i de quina manera doncs, vaig fer les primeres reunions amb el senyor Salvador Giner, què és el que em va aportar i què és, en tot cas, quina és la informació que em va donar, així com també ha volgut saber, m'han fet preguntes, el fiscal i el jutge relacionades fonamentalment amb el cementiri i amb el parc agrari, amb les obres del parc agrari, a part d'altres qüestions menors que han volgut també doncs, que declarés després els advocats que en l'exercici d'un estat de dret han fet el que ells estan defensant les persones que estan representant, doncs han fet preguntes de tota mena, algunes pertinents, d'altres segurament no eren tan pertinents. El jutge i el fiscal han focalitzat en la participació, és a dir, amb l'activitat dels empresaris o amb els moviments de les persones que tenen càrrecs públics? Amb les dues coses. I en quin sentit? Sí, a les dues coses. Vull dir, el fiscal i el jutge els ha interessat saber, doncs, conèixer una mica més alguna opinió ampliada, si la podia ampliar, sobre els projectes, aquests que abans he comentat, però també han volgut saber si, com a regidora de l'oposició, em semblava que el tipus de, en aquest cas, relació que podia tenir el senyor Soriano, siguent també regidor de l'oposició, si era similar al que podien tenir d'altres regidors de l'oposició. Per tant, coses relacionades o preguntes relacionades amb el funcionament i amb els marcs que n'hi han establerts en l'Ajuntament per poder conèixer o tenir les informacions, no? I per tant relacionar això amb com i de quina manera podia tenir la informació, en aquest cas el senyor Soriano. Una pregunta. Has parlat de qüestions menors. Quines són aquestes qüestions menors que t'han preguntat? Bueno, la veritat és que vostès comprendran una cosa. Jo crec que l'èxit d'aquesta investigació ha estat fonamentalment per la confiança, no? La confiança d'un ciutadà que va tenir iniciativa, la confiança d'iniciativa amb la justícia i volem continuar confiant i sobretot respectant molt el paper de la justícia. Han estat, jo crec, unes quantes hores, em sembla, i no voldria entrar en detalls perquè està en secret de sumari, i llavors no vull entrar en detalls perquè vull continuar confiant en la justícia, respectant a la justícia i agraint a la justícia aquesta oportunitat que ens està donant a Sabadell. Iniciativa per Catalunya encara no ha tancat aquesta reflexió. Estem precisament en aquest punt i suposo que en una setmana ho explicarem o aclarirem. Té avantatges i inconvenients i estem valorant en aquest cas. Además, ya es una oportunidad para Sí, en castellano, sí, ningún problema. A ver, nosotros estamos explicando